Bé, avui és dia 24 d'abril, un dia normal, seria el dia de l'Herardo, el dia dels trons. Avui ha estat el dia de la glòria, que no s'ha pogut celebrar, que està aplaçat. I ara, així darrere, veiem ja l'entradeta de Bernard. Anem a veure quines filades estan desfilant.